El 27 de març, la comptable d'una empresa mallorquina es disposava a realitzar els diferents pagaments a proveïdors quan de sobte l'ordinador es va bloquejar. En reiniciar la sessió, el web li sol·licità de nou les dades d'accés i diverses coordenades. Tot d'una, els doblers van desaparèixer 6 transferències, 3 nacionals i 3 internacionals que el client no havia ordenat. L'empresa denuncia que Bankinter no va avisar els seus clients que estaven realitzant transferències inusuals i que va tardar 3 setmanes a contestar. I un segon xec era a través d'un correu electrònic. S'enviava una clau a través del correu electrònic. Ell ja no li va donar temps en aquest segon correu. És a dir, quan va introduir la targeta de coordenada ja la transferència es va realitzar. Van fer la reclamació i al cap de 3 setmanes va contestar dient que quan s'havia introduït la clau correctament, l'ordre estava ben donada i que per tant el banc no tenia cap responsabilitat. I per 3 notícies no ha pogut contactar amb l'entitat bancària. L'advocat de l'empresa, però, diu que no es tracta d'una negligència i que per tant els han de tornar els doblers. Per això han interposat una demanda. Hi ha una directiva europea que obliga els bancs que quan passa això tornin els doblers immediatament. De fet, la llei ho diu immediatament. Aquest tipus de delictes són de cada vegada més habituals. Segons dades de la Policia Nacional, el 2022 es van produir a Espanya més de 370.000, un 75% més que el 2019. Assumida. Un màxim de 30.